ens sumem en aquesta convocatòria de vaga de dones, que no és només una vaga laboral, sinó que és una vaga de cures i és una vaga de consum. I nosaltres ens sumem en totes les seves dimensions per demostrar que efectivament sense les dones el món no funciona i el món s'atura. Com he dit, les raons s'obren, però sobretot també ho fem amb l'alegria i la il·lusió de veure que hi ha un moviment feminista renovat, rejuvenit, que està sumant cada dia més forces, més energies, més dones i afortunadament també el suport cada dia de més homes que no es resignen a una societat masclista, que vol dir una societat on no es garanteix ni la llibertat ni la igualtat d'oportunitats de tots els seus ciutadans i ciutadanes. I per tant, per la igualtat d'oportunitats, contra la violència, per una democràcia real, doncs ens sumarem amb entusiasme en aquesta convocatòria.